Hola, bones. El meu nom és Joan Arboix. Som el sommelier del grup Dins Antitaure i avui hem tingut l'oportunitat de poder tastar diferents vins, tant blancs com negres, d'aquesta anyada 2020. Vins que encara s'estan acabant de fer, que molts d'ells encara estan en depòsit, que encara estan en rama, com se diuen. Són vins en cru, però és un exercici que hem pogut fer per poder veure quina serà l'evolució dels vins en el futur. I la veritat és que les conclusions generals han sigut molt favorables, en general han agradat molt i hem pogut veure una mica cap a on aniran aquests vins. Per tant, destacar que probablement aquest 2020 serà un molt bon any per tots aquests vins. Destaca la part més fresca de tots els vins blancs i una certa contundència dintre dels vins negres. A mi personalment m'han sorprès aquells que estan fets en varietats mallorquines, ja que lluny de pensar que podrien ser més aviat febles o més aviat lleugers o baixos, tenen certa potència i moltíssima personalitat. Espero que aquesta evolució sigui favorable, molts d'ells aniran a criança i que en breu els podrem disfrutar conjuntament, segurament amb els companys, amb la família, i amb tots aquells que vulguin gaudir d'una bona copa de vi. Salut!